Amb Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat, criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Els grups de Junts i la CUP a l'Ajuntament de Flix han forçat la celebració d'un ple extraordinari per debatre la situació de l'aigua potable al municipi. I és que des del 8 de juliol, Flix té restringit el consum d'aigua de l'aixeta a causa d'una concentració elevada de trihalometans. El portaveu de la CUP a Flix, Mateu Rodes, afirma que la ciutadania necessita tindre més informació i ha apostat per la municipalització del servei d'aigües. Pensem que té uns grans buits d'informació i també unes grans mancances. Per tant, que en aquests moments que tinguéssim una aigua no potable no és un fet casual, sinó que és un fet conjuntural de la situació que tenim l'estructura. I volem fer aquest ple més que res per aclarir conceptes, veure com ha estat tota l'estructura de captació d'aigua, com arriba el poble, quines mesures hi ha. Nosaltres tenim propostes concretes, però ja puc avançar una que crec que és fonamental, que és la municipalització de l'aigua. Rodes també ha criticat l'opacitat informativa per part de l'equip de govern i ha lamentat el menyspreu als grups de l'oposició. En aquest sentit, ha rebutjat que Barbero volgués tractar el tema al ple ordinari de dijous, tot incomplint la normativa, en lloc de convocar un ple extraordinari com havia demanat l'oposició. Bé, estem acostumats. És a dir, l'opacitat informativa per part de l'Ajuntament existeix i una mica, diguéssim, no sé si el menyspreu o la no valoració de lo que fa i ha de fer l'oposició. Intentar col·locar un problema d'aquestes magnituds en un ple ordinari que requereix, jo diria que, un bon debat per poder clarificar i veure realment l'espectre on ens movem, l'esquelet de l'estructura, requereix bastant de temps. Finalment, aquest dijous es faran els dos plens seguits, l'ordinari i l'extraordinari. Per la seva part, l'alcalde de Flix, el republicà Francesc Barbero, ha criticat el populisme de l'oposició en una qüestió tan sensible com la gestió de l'aigua. Li vam oferir a l'oposició si volia tractar el tema al ple ordinari, van dir que no, que preferien continuar doncs, en la seva petició de ple extraordinari. Vull pensar que per donar visibilitat política al seu posicionament, que des d'aquí aprofito per dir que ha sigut un pèl populista i poc col·laboratiu en un episodi com el de l'aigua potable. Esperàvem més col·laboració de l'oposició, en tot cas estan tot el seu dret de demanar un ple extraordinari, els farem tots dos seguits i tractarem tot el que calgui de l'aigua, com no pot ser d'altra manera, com hem anat fent i explicant durant totes aquestes setmanes. Forma part, crec, dins de la normalitat de funcionament dels ajuntaments, donar compte també als plenaris de tot allò que passa, com fem habitualment.